Mare, he vist unes aves llançades de la lluna. He d'anar perquè algú necessita ajuda. Tu penses que deixaré anar a la lluna amb el perill que això comporta? Estic estudiant astronomia, me'n sortiré. No permetré que acabes com ton pare, no vull saber res d'ell. Jo no sóc com ell. Ell és un egoista i un destructor de la natura. I jo sóc una ecologista. Mai pensaria convertir-me en un monstre com ell. Que no t'ho repetiré 2 vegades. Ja m'estic cansant d'aquest tema. Ves a la teva habitació, ara mateix. Tu no manes de mi. Jo ja puc prendre les meves pròpies decisions. Uf, mare meua, quin embolic. He d'anar a la lluna, siga com siga. Com ho podria fer? Millor vaig al Museu de la NASA a veure si se m'ocorre alguna idea. Agafaré l'autobús. Bon dia, per favor, un bitllet per anar a l'Ames Visitor Center. Hola, bon dia. Són $3. Així té, gràcies. És una mitja horeta de viatge. Descansaré una miqueta. Última parada. Per fi, ja he arribat. Benvingut a l'Ames Visitor Center. Es fa saber que el transbordador Atlantis està exposat a l'exterior del museu. Bon dia, xiqueta. Vols un audioguia perquè et conte tot el que vas veient pel museu? Sí, gràcies. Es crea a l'Institut Superior de Tecnologia. L'Atlantis va fer el viatge d'anada i tornada a la Lluna 23 vegades, del 1979 al 1984. El millor dels viatges. No he hagut d'entrar al museu i ja tinc un pla. M'amagaré i en quant apaguen les llums, eixiré a per l'Atlantis. Ha! Senyores i senyors, us informem que el museu tancarà d'ací 5 minuts. Mira, Paco, acaba d'arribar el relleu. Va, anem-nos-en i et convido una copa. Esta és la meua. Qui hi ha ací? Ah, no m'enlluernes! Què fas ací? T'has perdut? No, jo havia decidit agafar l'Atlantis, el meu pare està a la lluna i a més he vist unes aves llançades d'allà. Com? Tu ets la filla de Joe Remo? El magnat que està intentant edificar a la lluna? Sí, és així, però no estic massa orgullosa. I com penses pilotar? Estic estudiant astronomia, no és tan difícil. Mare meua, no en tens ni idea. Aquests xiquets d'avui en dia... Tu saps amb qui estàs parlant? Soc Peter Glynn, un dels primers astronautes de la NASA. El que passa és que m'obligaren a jubilar-me massa pronte i ara sóc un pobre i avorrit guarda de seguretat. Ah, sí, a la universitat m'han parlat molt de tu. No voldries ajudar-me en la meva missió? Oh, clar que sí! Estava desitjant que arribara un moment així i tornar a sentir-me viu. No desaprofitaré aquesta oportunitat, encara que siga l'última cosa que faça. Hem de comprovar què està passant a la lluna. Vinga, no podem perdre ni un minut més. En marxa! L'Atlantis és més bonic per dins que per fora. Per així tenim 200 litres d'aigua, 100 llaunes de conserva, ferramentes... També he trobat 250 bombones d'oxigen, 5 vestits d'astronauta, un explorador de la lluna i plaques solars. Inés, seu que ens enlairem ja. Preparats per a enlairar. Comença el compte enrere. Quant de temps? Peter, tinc por!
Sembla que ens hem desmaiat. Sí, sort que el pilot automàtic ha fet la seva funció. Així és, capità. Estem arribant a la lluna. Ala, quantes estrelles! I allà veig la Terra. Uau! S'aproxima un obstacle. Analitzant. És un tros de meteorit. Urgent d'aterratge, ens precipitem a gran velocitat cap a la lluna i els comandaments estan fallant. En els meus anys d'experiència com a pilot, mai havia passat que una operació tinga tan poc d'èxit. No he pogut evitar que l'ala dreta xocara contra la paret d'aquest cràter. La nau ha quedat totalment inservible. Això significa que és impossible tornar a la Terra. Estàs bé? Pareix que sí, per sort no hi ha ferits. Privet, socis, com aneu? Així a la Terra tot bé. Com vas per la Lluna? Bé, avançant en les construccions. I les teues ferides com van? Molt bé, estic quasi recuperat. Ens alegrem. Ja t'han arribat els materials i els treballadors? Sí, i funcionen perfectament. Llavors, ha sigut una bona inversió comprar els transbordadors amb els treballadors i el material? Com van els treballadors de l'Àsia i l'Àfrica? Bé, ens entenem. Els paguem poc i treballen tot el dia. Guanyarem més diners del que pensàvem. Camarades, cada vegada estem més prop d'assolir els nostres objectius.